Joan Torres és professor d'informàtica de l'IES L'Estació i en els últims dies el seu nom s'ha fet mediàtic per ser el segon millor docent d'FP d'Espanya en els Premis Educa a Banca. L'Ontinyentí va ser un dels 10 finalistes i va quedar segon a molt poca distància de la primera guardonada. El seu objectiu és connectar amb l'alumnat i motivar-lo per tal que aprenga. Jo crec que no sóc el millor professor en res, l'únic que passa és que estic intentant arribar als alumnes i a través d'una sèrie de noves metodologies i formes de connectar amb ells que estan donant el seu fruit. És a dir, estic intentant utilitzar el tema de la gamificació en l'aula, consisteix en portar dinàmiques dels jocs a les classes. I jugant un poquet amb ells, utilitzant una ferramenta que estic un poquet dissenyant, que estic dient, que l'he denominat My Class Game, serveix per anar puntuant un poquet les punts que... les coses bones que fan i les coses que no fan tan bé. Bàsicament, per a mi, el més important és fer que els alumnes estiguin contents. I per a ells, que em consideren un bon professor i que tenen ganes de vindre a classe, s'ho passen bé i aprenen, per a mi no n'hi ha més. Ara, la qüestió és, anar que te donen un reconeixement, doncs, crec que el bo que té és que pots... que tens un poquet més de força a l'hora de contar el que fas a la resta de companys docents. Juan Torres valora especialment aquesta iniciativa organitzada per la plataforma virtual mundoeduca.org perquè són els seus propis alumnes els que el van nominar per al guardó. Les seves qualitats, sobretot les ganes que li posa i la motivació dia a dia en classe, els projectes que fa, us fa que es busquen molt les castanyes del foc. Quan nosaltres li demanem ajuda, ell ens ajuda, però no... O sigui, tenim que anar a investigar nosaltres, sempre són tot treball d'investigació. El que també ajuda molt la seva assignatura és el no ficar exàmens. És treball, és tot de treball. El que fa el treball diari, al final té bona nota. Jo l'any passat no, i fa dos anys no feia gaire res, i enguany ha tret un 10 en la seva assignatura. Costa de treball diari i de treball en grup. A veure, jo crec que el principal repte és el fet de que ens obliguen a tindre un currículum molt tancat i l'alumnat no està motivat suficientment per a aprendre. Tenen tantes possibilitats de distraure's que aconseguir que vinguin a classe i disfruten del que estem fent és complicat. Sobretot crec que el principal que hi ha que té que haver en classe és molt bon rotllo, molt bona connexió entre ells i en el professor, molta confiança, i saber que aprendre consisteix en fer moltes errades. Jo considero que el professorat ha d'estar en permanent formació per el fet de que tot estem canviant contínuament i els dos últims anys el canvi metodològic i de qualsevol cosa és constant. Entonces, i a banda, si volem que transmetre als nostres alumnes la passió per aprendre, si nosaltres no som els primers que demostrem que tenim ganes d'aprendre, aquesta passió no anem a transmetre-la. I també, per exemple, el tema de l'educació emocional i el connectar amb l'alumnat crec que és imprescindible. I una volta has aconseguit això, és tenir un poquet de mà ampla i no estar com un castigador sempre en classe penant les coses que no fan bé, sinó premiar les coses que fan bé perquè tinguin ganes de continuar fent-ho. La informàtica és un dels camps més innovadors actualment, pel fet que pràcticament tot està vinculat a la informàtica actualment, tot està abocant-se en metodologies, en tecnologies i en coses que pràcticament tots gastem tots els dies. Però a nivell analògic es poden fer barbaritats. Totes les metodologies no fa falta tindre mitjans informàtics per a poder aplicar-les en classe. Però jo també, com a coordinador de formació, estic intentant fer que la resta de professorat vegi que no és imprescindible la informàtica per a innovar. També ajuda, això no n'hi ha que negar-ho. Estem intentant desenvolupar una xarxa en l'institut per a que qualsevol professor pugui treballar des de la seva aula en ordenador, quan poquet a poquet anem a veure si podem utilitzar tablets en les aules, i quan treballem per projectes, el que ahir fem és intentar fer que els alumnes, de forma cooperativa, puguin crear productes i les tecnologies informàtiques donen moltes possibilitats per el fet que l'alumne està molt acostumat a elles i poden fer coses molt vistoses i que els estimula i els agrada molt. Aquesta experiència conclourà el 23 de febrer a La Corunya a la gala de lliurament dels premis on Juan Torres hi recollirà un reconeixement commemoratiu com a finalista.